Hola, avui us porto algunes recomanacions molt lligades a l'actualitat que estem vivint aquests dies. El primer és recordar aquesta novel·la que va sortir poc abans del nostre confinament, que és aquest Guillem, escrit per la Núria Cadenes. Aquest divendres s'estrena i s'emet a través de les 3 televisions dels Països Catalans la pel·lícula que n'acaben de fer, així que és un bon moment per recordar aquest llibre, aquesta història, i que pot ser que molts de vosaltres ja l'hagueu llegit, però que us la recomano que la difongueu i que en parleu. Així que, primera recomanació, Guillem, de Núria Cadenes. I llavors, seguim amb més llibres d'actualitat. En aquest cas, aquest Cap altre amic que les muntanyes, escrit per Behrooz Boochani i traduït per Josefina Caball, que aquest és un llibre que, més que un llibre, és un projecte i és un llibre molt especial, que ha editat Raig Verd després de fer un projecte de crowdfunding a Goteo, on, gràcies a les aportacions de moltíssima gent, van aconseguir els fons necessaris per poder fer la traducció al català. Què fa especial aquest llibre? Doncs mira, Behrooz Boochani, l'autor, és un periodista i escriptor kurd que va ser refugiat i que va ser capturat en el seu periple per arribar a Austràlia i va passar molts i molts mesos a la presó de Manus. Aquest és el relat que va escriure estant en aquesta presó i el va escriure i enviar a través de WhatsApp per tal que es pogués fer públic el que es patia i pateix en aquesta presó. És un relat extremadament colpidor perquè l'escriu en primera persona, perquè sabem que és una història que està vivint ara també molta altra gent i que per tant té un pes potentíssim de denúncia i alhora de convidar-nos a la reflexió sobre aquest fet tan bèstia com és les migracions i el tracte que donem a les persones que busquen una vida millor. Dir-vos que ahir, per exemple, ahir dimarts, va ser entrevistat l'autor per en Xavier Graceta al Més3 24 i que us recomano molt també que recupereu aquesta entrevista a la carta per poder-lo sentir ell de viva veu explicar-vos aquesta vivència tan bèstia i que estic segura que tindreu ganes de fullejar aquest llibre que trobareu, si voleu, a la nostra també llibreria online, a llibrerialesvoltes.cat. Així que aquí queda aquesta super recomanació. Després, tenim pendent, perquè us vaig comentar la setmana passada que parlaríem d'aquesta novel·la, Idaho, de l'Emily Ruskovich. Avui tinc la intenció d'explicar-vos en alguna cosa més, perquè ja l'hem pogut llegir i assaborir. És una novel·lassa i, a més, és la primera novel·la d'aquesta escriptora que és molt jove i això encara fa que tingui per mi més transcendència el que ha fet aquí, perquè és una obra monumental. Per què? Doncs perquè és una història que parteix d'un fet molt concret. És una família, un pare, una mare i 2 filles que passen el dia al bosc amb la seva autocaravana anant a fer llenya, perquè viuen en una cabana aïllada en aquesta muntanya i van a fer llenya. Però passarà durant aquesta estona un fet molt bèstia que farà que es dispersin tots 4 en direccions diferents i que la seva vida canviï d'un dia per l'altre. Aquest fet traumàtic farà que cadascun d'ells hagi de reconstruir-se i seguir endavant d'una forma, cadascú com pot, per dir-ho així, i el llibre ens explica precisament com cadascun d'ells, a través de la capacitat potser o no de perdonar, d'oblidar, d'assumir la culpa, de sanar els traumes, poden seguir endavant. Està escrit des de moltes perspectives, cada capítol anem veient cada personatge com es va fent amb aquesta situació i és una delícia de llibre, molt impactant de llegir, està escrit d'una forma molt original, us el recomano moltíssim, perquè jo crec que no seré l'única a qui sentireu parlar d'aquesta història, perquè realment és molt i molt sorprenent i molt recomanable. Així que Idaho, editat per Edicions Les Hores i traduïda per l'Àfrica Rubiés, que és una traducció també esplèndida. Llavors, més llibres que han sigut d'actualitat, en aquest cas perquè són el fruit de la nit dels Premis Bertrana que es va viure aquí a Girona
la setmana passada, el 22 de setembre. Com que ara ja tenim els llibres a les llibreries i, a més, hem tingut la sort de tenir-ne exemplars signats pels mateixos autors, ja que van venir aquí a les voltes a deixar-vos en uns quants, que ja us dic ara que si veniu qualsevol d'aquests dies podreu gaudir d'aquests exemplars signats per vosaltres. Primer, el Premi Prudenci Bertrana 2020 de la Núria Esponellà, aquest Ànima de Tramuntana. És una història, una novel·la històrica que té dues dones com a protagonistes, una que és una arqueòloga de l'època actual que fa una troballa al jaciment d'Ullastret i una altra protagonista que és una de les habitants d'aquest jaciment, no? És a dir, que fem un salt en el temps i anem coneixent en paral·lel la història d'aquestes dues dones que les farà reflexionar sobre la vida, la mort i el pas del temps. La Núria Esponellà és una escriptorassa amb molta trajectòria, que per tant és garantia que aquest text tindrà la qualitat literària que es mereix una història com aquesta. Molt recomanable, aquest Ànima de Tramuntana. Seguim repassant els premiats. El Premi Carles Rahola d'assaig, també per un altre expert, en Xavier Fabrés, amb aquest Josep Pla o la vitalitat. En Xavier Fabrés és un dels experts planians de les nostres terres i en aquest cas fa un repàs entre biogràfic i literari. És com un repàs de la seva història personal, de Josep Pla, combinat amb un anàlisi de les seves obres, que són moltíssimes, però que aquí potser serveix com a guia de com anar enfocant cada una de les seves obres per les diferents etapes de la seva vida. Estic segura que serà una delícia per tots els amants d'aquest escriptor. Seguim. En aquest cas, amb el Premi Ramon Muntaner, que és el de novel·la juvenil, que ha sigut per la Ruth Tormo, per aquest Sense codi de barres, que també ens trobem amb una història, un altre cop, de dos personatges que anem coneixent en paral·lel. En aquest cas, una noia que es dedica a cosir roba a Bangladesh, en una fàbrica de Bangladesh, que deixa una nota cosida en uns pantalons i que el protagonista d'aquesta història trobarà aquesta nota en un dels seus pantalons i a partir d'aquí el convidarà a informar-se, a buscar què és el que està passant darrere d'aquesta peça de roba que ell ha trobat. Òbviament és una obra de denúncia i que obre també la porta a que reflexionem sobre aquest tema i sobre com es poden connectar aquestes dues realitats. Així que també aquesta obra molt recomanable per joves i adolescents. I finalment el Premi Miquel de Palol 2020 de poesia per aquest poemari Sempre és tard de Maria Josep Escrivà, que és també una poetessa amb molt de recorregut i que normalment els que són premiats amb el Miquel de Palol acostumen a ser obres d'una poesia accessible pel gran públic. No és una poesia molt hermètica o molt tancada, per tant, permet que pugueu provar sense por de tastar alguns dels seus poemes. Així que aquí teniu tots els premiats de la nit dels Premis Bertrana, disponibles i tots ells amb exemplars signats, si voleu, a la nostra llibreria i també a la nostra llibreria en línia. Finalment, volia destacar-vos un parell de novetats infantils molt xules que ens han arribat aquests dies. Per exemple, tenim un parell d'àlbums il·lustrats que són molt i molt xulos. El primer és d'un autor clàssic, que és en John Hage, que es diu Vull un gos. I és que a mi m'han fascinat aquestes il·lustracions i crec que us encantaran. Es diu Vull un gos perquè aquesta petita protagonista precisament li reclama al seu pare que vol un gos. I ella va demanant i li van presentant diferents opcions, que si un os formiquer, i ella diu que no, que vol un gos. I li van portant diferents animals. I és molt divertit veure que cada pàgina com van canviant les expressions. Bé, us recomano molt, tant per petits com per grans, perquè és un llibre que us traurà moltes rialles i que trobo que val la pena conèixer. Una altra història xula. En aquest cas, el Capgirat, que és un àlbum fet per l'Alba Dalmau i la Cinta Viral, que és xulo perquè combina les imatges entre realitat i il·lustració, aquí ho veureu,
i ens parla de com acceptar o com sobreposar-nos als canvis o als fets sobtats, que jo crec que en el moment en què ens trobem, en un any tan complex o diferent, pot servir perquè amb els més petits de la casa puguem trobar la manera d'intentar trobar explicacions quan a vegades no les tenim a l'abast. D'intentar assumir que les coses poden canviar d'un dia per l'altre, però que tot es pot veure de moltes maneres, fins i tot si ho capgirem. Així aquesta altra proposta. I finalment, com que estem d'enhorabona perquè arriben col·leccions noves, en aquest cas per lectors d'uns 8-10 anys, aquesta col·lecció que es diu Ossets, que edita Blackie Books, i que comença amb aquests 2 títols. Vol ser la meva amiga, de la Susie Morgenstern, i Un dia amb en Mus, de la Claire Leburg, que totes dues són històries que, com veieu, combinen il·lustracions molt cuidades amb textos que sempre ens volen dir alguna cosa. No tenen només que també la finalitat de divertir-nos o de fer-nos passar una bona estona, sinó que alhora sempre hi ha alguna reflexió a fer que ens porti més enllà. En aquest cas, la importància de l'amistat, com concebem l'amistat, i en aquest cas ens dona com una guia, perquè la protagonista fa un test a un munt de nens i nenes perquè vol trobar la seva amiga, i al final veurà que no cal a vegades fer tantes preguntes, sinó que l'amistat es troba en altres llocs. I aquí, en aquest protagonista, que també és molt divertit, en aquest cas pot ser més d'aventures, que viu a la vora del mar i va recollint allò que la mar li porta, i també l'ajudarà una mica a entendre que a vegades el mar li portarà coses que no s'espera. Bé, jo us recomano que us atreviu amb aquestes històries perquè valen molt la pena, i fins aquí aquesta tongada de recomanacions. Moltes gràcies.